40 anys amb l'Empordà. Ràdio Vilafant. Anem avançant ja cap a les 12 d'aquest migdia i ja tenim a punt a la nostra nutricionista, a la Clàudia Presas. Molt bon dia, Clàudia. Molt bon dia, Mercè. Encantada d'estar un divendres més aquí, amb vosaltres. Amb un altre dels temes interessants i que moltes vegades també pot crear així com moltes confusions, no? O ens acabem perdent tot sovint. No sé si estaràs d'acord quan parlem de la proteïna, Clàudia. I tant. Les persones que volen ser vegis, molts cops els hi preocupa d'on aconseguir la proteïna. Això és un dubte molt comú, i no només les persones vegis, sinó també a la població en general. I per què és tan important la proteïna dins la nostra alimentació? Sí, és important. Justament amb els carbohidrats i els greixos són els 3 pilars de la nostra alimentació i són imprescindibles per la salut. Això sí, han de ser aportats pels aliments cada dia en quantitat diferent, no? La proteïna està composta per aminoàcids, però veient això sembla que parli una mica en un altre idioma, potser. Llavors, per fer-ho fàcil, és com si la proteïna completa fos un abecedari, no? Fos l'abecedari en si. I els aminoàcids fossin les lletres de l'abecedari. Hi ha una part de l'abecedari que el cos sap crear per si mateix. Hi ha altres lletres de l'abecedari que cal menjar aliments per tenir-les, no? Si no, no les aconseguiríem, totes les lletres de l'abecedari. Llavors, les proteïnes són molt importants perquè les nostres cèl·lules utilitzen aquestes lletres de l'abecedari per construir les nostres proteïnes. I gràcies a elles formen els teixits, les hormones, etc. No? Fan funcions importants. Quan parlem del món vegetarià o del món vegà, de quines proteïnes estaríem parlant? Quines són les que tenim a l'abast? Sí, les proteïnes d'origen animal, que són les més conegudes, no? Carn, peix, ous i alguns làctics, i després tenim les proteïnes vegetals, que aquestes són menys conegudes i les passem més per llarg, i aquestes en parlarem molt avui, i indagarem una mica més en aquest tema, i la recomanació seria entre 2 i 3 proteïnes al llarg del dia. Aquesta seria una mica la recomanació a nivell general. I quin tipus de proteïna tenim? Doncs ara aquí a Espanya realment el consum que estem fent és més del doble del total de la carn recomanada. Per exemple, en concret de carn. L'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, recomana que com a màxim un terç de les proteïnes que ingerim sigui d'origen animal i que més de 2/3 siguin d'origen vegetal. Llavors tenim aquests 2 grans grups i la recomanació seria això, 1/3 de proteïna animal i 2/3 de vegetal, però s'està fent una mica al contrari. I llavors la ONU, l'Organització de Nacions Unides, ja el 2010 va publicar un informe sobre la urgència de promoure una alimentació lliure de carns i làctics. I el motiu d'aquesta recomanació és que l'impacte mediambiental és insostenible ara mateix. Ara és més ecològic. Reduir el consum de carn, que separar els residus per reciclar, estalviar aigua i tenir un cotxe elèctric tot junt, no? Llavors l'impacte és important. I actualment bona part de la població tenim molts recursos per reduir la carn, sobretot vermella, per exemple, i podem apostar per una alimentació més vegetal i més sostenible. Llavors hi ha aquests 2 grans grups, la proteïna animal i la proteïna vegetal. Per què està costant tant entendre aquestes informacions que ens arriben des de l'OMS? Per què creus tu? Sí, realment està costant tant perquè l'alimentació la fem cada dia, no? 3, 4 cops, 5 cops del dia. Llavors són hàbits que estan molt, molt, molt arraigats al nostre dia a dia. Llavors, com que tothom menja, a vegades costa una mica fer aquests canvis, fer aquests canvis d'hàbits i anar tirant cap a una alimentació més vegetal i més sostenible i no tan carnívora. Aleshores, per obtenir aquestes proteïnes que fem, com tu deies, no? 3, 4, 5 àpats al dia, què és el que podem menjar per poder-les obtenir correctament? Doncs per compartir les proteïnes d'origen vegetal hem de parlar realment de quatre aliments, no? En primer lloc, les llegums. Les llegums són un superaliment, són molt econòmiques i són una magnífica font de proteïna, de carbohidrats complexos i de fibra, no? Per exemple, els cigrons, les llenties, mongetes seques, fesols, els pèsols, encara que siguin verds, els pèsols també van aquí dintre,
en aquest grup, i les faves també, no? Podem preparar doncs, plats de cullera amb verdures i espècies, per exemple, amb cúrcuma i comí, o podem fer una amanida de fesols amb hortalisses de temporada, o, per exemple, amb un altre format que no sigui plat de cullera, per exemple, una hamburguesa de llenties amb verdures, o si, per exemple, per sopar, que potser el format llenties o format cigrons no agrada tant, doncs transformar-lo en un hummus, no? En un hummus de cigró. Això sí que entraria més pels ulls. I després tenim la soja, que la soja també és una llegum, que si senta bé es pot consumir en diferents formats, no? En format tofu, amb soja texturitzada, i fer-la servir, per exemple, per crear una bolognesa. També ara venen unes cremes de tofu per untar, no? Hi ha beguda vegetal, hi ha els iogurts de soja també. Ara al supermercat, per sort, hi ha molts productes en base de soja i hi ha moltes opcions. Però realment el tempeh és un de tots els productes derivats de la soja que és el més saludable. Per què? Perquè té una proteïna d'alta qualitat i també perquè aporta fibra i probiòtics de la pròpia fermentació de la soja, no? Ens aporten aquests bitxitos que tenim en els intestins i que tant necessitem per una bona regulació intestinal. Llavors, el podem fer servir com si es tractés d'una llegum, com a part, és a dir, com si formés part de les amanides, i també saltejat amb verdures a l'uoc, no? Seria, per exemple, tres exemples per utilitzar-lo. Ara que comentaves, perdona, Clàudia, ara que comentaves això de les llegums, no? Quan s'ha menjat sempre uns cigrons amb carn, aquí tindríem, per exemple, un excés de proteïna. No seria el més correcte dins una alimentació saludable. Exacte. Per què? Perquè les llegums aporten hidrats de carboni saludables, complexos, i també proteïna. Llavors, quan estem introduint carn o peix en les llegums, estem posant una altra vegada proteïna en el mateix plat. Quan mengem unes llegums, realment el que falta dintre del plat saludable serien les verdures. A l'introduir les verdures dintre del plat de llegums, ja tindríem equilibrat el plat saludable de Harvard, no? que es coneix molt tant com la piràmide alimentària, no? Que té una part de verdura, una part d'hidrat de carboni i una part de proteïna. Exacte. Consumint aquests aliments ja tindríem la proteïna completa? Clar, amb una proteïna completa és tot l'abecedari, no? Llavors, cada un dels aliments proteics, que poden ser les llegums, o pot ser també la quinoa, o pot ser també les llavors i els fruits secs, o fins i tot hi ha vegetals, per exemple, que tenen una part, no, de l'abecedari, però quan els consumim no podem comptar que aquell acompanyament, per exemple, de bolets, per exemple, doncs ens estigui portant masses proteïnes, perquè un 90% és aigua, no? Hi ha molt aquesta creença que els bolets aporten molta proteïna, però clar, al ser un fong, el 90% és aigua i ens aporta minerals, vitamines, però proteïna poqueta. Llavors, compensant una mica amb les llegums, amb la quinoa, per exemple, que podem preparar plats d'amanides, quinoa amb hortalisses o quinoa amb verduretes al wok, o fer-la servir, per exemple, amb cereal inflat, amb la llet vegetal per esmorzar, i anar introduint a poc les llavors i els fruits secs, per exemple, per sobre les amanides o les cremes de verdures, a mig matí per acompanyar la fruita. Si som molt fans de fer coses fetes a casa, no? També podem crear les pròpies llets vegetals amb els fruits secs. Si anem introduint tot això en el nostre dia a dia, anem creant a poc l'abecedari. I el que fa el cos és anar acumulant les lletres que tenen aquests aliments al llarg del dia, i a mesura que els anem menjant, anem completant l'abecedari. Per assegurar-nos realment que acabem formant l'abecedari complet, l'ideal és combinar això, les llegums, els fruits secs, els cereals com pot ser la quinoa, per exemple, o un arròs integral, les llavors i els pseudocereals, no? Per exemple, podem fer un plat de llegum i cereal. Aquí, al barrejar aquests dos components, ja estem creant una proteïna supercompleta i de bona qualitat. Per exemple, un plat de llenties amb arròs, o un hummus, que seria la llegum, el cigró, untat amb un pa integral, no? Aquí ja estem fent proteïna completa. O també podem fer plats de llegums amb fruits secs, per exemple, cigrons amb espinacs, panses i pinyons, vale? Però no cal realment que
combinem en un mateix plat els dos, les llegums dels cereals, les llegums dels fruits secs. Si es menja al llarg del dia, per exemple, per esmorzar, el pa de quinoa, que seria el cereal, i per dinar el plat de llenties, no?, que seria la llegum. Doncs el cos ja va acumulant les lletres de cada un d'ells i forma l'abecedari complet al llarg del dia. Llavors no cal que ens quadriculem molt i ho posem tot en un mateix plat, perquè el cos és intel·ligent, hem de confiar una mica més en ell i anar consumint al llarg del dia. Afortunadament van venint tots aquests canvis, no? I tots aquests aliments que estaves esmentant, cada vegada les persones els va introduint més a la seva alimentació. Tot i així, potser sí que ens falta tota aquesta informació de com organitzar-los en el nostre plat, en el nostre dia a dia, per tenir tota aquesta proteïna que necessita el cos i que això doncs, després també repercuteixi en el nostre dia, perquè no sé de quina manera ens pot afectar. Sí, realment ara ja es coneix més el món de la proteïna i el món de la proteïna vegetal. I és el que comentava abans, al supermercat ara tenim moltes opcions amb proteïna, no? Per exemple, ara també venen o podem fer nosaltres a casa el tahini, per exemple, que és la pasta de sèsam, que és molt rica en calci. I aquesta la podem trobar a qualsevol supermercat realment, no? Que abans doncs, aquest nom sonava super exòtic, no? I ara el trobem a qualsevol lleixa de qualsevol supermercat. I podem untar-hi el pa, per exemple, és la pasta de sèsam, no? És un table, per tant el podem posar en el pa, el podem posar com a ingredient de l'humus, també per donar un toc en els vegetals, per exemple. Llavors podem jugar molt amb els fruits secs, amb les llavors, amb aquestes pastes de fruits secs i de llavors, per anar aportant a poc aquestes proteïnes en el nostre cos, que són maneres que potser no ens imaginem que això porta proteïna, una pasta de sèsam, no? Que tenim molt al cap encara la carn, el peix, els ous, que sí, també està molt bé, però recordar que hi ha altres aliments que també porten proteïnes. I no fer un abús, no? Exacte. I no fer un abús només dels d'origen animal, perquè és el que comentàvem abans. Al final és insostenible que estiguem consumint cada dia carn i peix, carn i peix, carn i peix. Llavors és interessant anar introduint a poc aquestes llegums, aquests pseudocereals com pot ser la quinoa, com pot ser l'arròs integral, i aquestes llavors i fruits secs diàriament. Tinc en Toni que et vol fer una pregunta. Sí, perquè hi vaig veure un reportatge a la tele i és que mengem massa. En el sentit de que tu ara deies això de menjar carn i peix, i sembla que tenim l'obligació de menjar, no sé, el nostre subconscient ens han ficat això de menjar dos plats i postre, i resulta que ara han fet un estudi que la gent o persones que mengen allò necessari, no sé què és necessari, això és una altra cosa, però molt menys del que mengem ara, un plat únic a migdia, un plat únic per sopar, una fruita a mitja tarda, un iogurt a mig matí, no sé, que no mengen tanta quantitat, i sembla que són persones que van molt més sanes. Sí, realment som animals de costum i si acostumem el cos a menjar dos plats i postres, per exemple, necessitarem aquests dos plats i postres. No tant a nivell nutricional, sinó més a nivell mental i emocional. No? I si acostumem el cos a menjar-ne un plat únic, necessitarem aquest plat únic i ja estarem bé sense fer el segon plat i les postres. No? Llavors, som animals de costum, de tant costum, que al final doncs, ens tanquem una mica en un esquema de, doncs mira, faig això sempre, o menjo per esmorzar sempre aquest pa amb embotit, no? Llavors, és una mica trencar també els esquemes, els nostres propis esquemes, i anar coneguent realment, per exemple, què em ve de gust per esmorzar avui. És una pregunta que a vegades no ens la fem, no? Perquè ja anem amb el xip de, per esmorzar, a mi em toca això. Que ens ho marquem nosaltres mateixes, no? Però també és una mica preguntar-nos, indagar, d'autoconèixer, de què ens ve de gust avui per esmorzar. O potser avui, en comptes de dos plats, en vull un. O potser amb el que he menjat, doncs avui no vull postres, no? No fer-ho perquè és hora o fer-ho perquè toca, sinó perquè ens estem escoltant i perquè ho sentim d'aquesta manera. De totes maneres, Clàudia, també a darrere de l'alimentació moltes vegades hi ha una part emocional, no? Que és la que, clar, ens condueix a afartar-nos a menjar o a menjar tot allò que el cos no necessita.
escoltar també el cos amb aquesta altra vessant més emocional, crec jo. Exacte, és superinteressant això que comentes, perquè realment és una part molt important de l'alimentació. La gana emocional és super imprescindible tocar-la a les sessions, de fet, perquè és un tema, és el hàndicap de les sessions a vegades. De fet, hi ha més persones que mengen emocionalment que no pas perquè tinguin gana física, no? És el que comentàvem una mica, perquè toca o perquè tinc la necessitat de saciar una emoció. I això és interessant també mirar-se, no? S'hauria de menjar, perdona, s'hauria de menjar quan tenim gana i no quan és l'hora? Ho dic perquè a vegades, imagina't una persona que esmorza molt, un dia esmorza molt, no? I fa un esmorzar, i a més tard, a les 10 o quarts 11 del matí, fa un gran esmorzar. I després a la 1 li toca dinar, o aquell dia es podria saltar el dinar, no dinar, i després berenar alguna cosa i sopar. Sí, realment sí. És a dir, lo interessant seria menjar quan tenim gana. Què passa? Que vivim en una estructura, no? Vivim en una estructura de tinc aquesta feina, tinc aquests horaris, llavors al final amoldem l'alimentació en els horaris que tenim, però sí que seria el més lògic pel nostre cos i el més interessant pel nostre cos seria menjar realment quan hi ha gana real, no? Quan sentim l'estómac que ens diu «Ei, t'estic avisant que estic començant a tenir gana», i a més és gradual, no? Que com més esperem, més gana tenim. En canvi, la gana emocional, que comentàvem, és de cop i volta, tinc gana i vull aquest tipus d'aliment en concret, no? No és gradual com la gana física. Aquí hi ha unes grans diferències entre una i l'altra per saber-la també detectar. Però això et donaria... Per un altre tema. Per una masterclass, això, Sí. Clàudia, doncs moltíssimes gràcies. Qui vulgui més informació et pot trobar a xarxes socials, que en allà doncs, estarà sempre disponible i també ofereixes tots aquests tallers als centres cívics de Figueres, entre altres llocs. Moltíssimes gràcies per aquesta estoneta i fins a la propera. Bon dia. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bon dia.